Els tres porquets. Eren tres germans, tres bonics porquets músics, que van decidir fer-se la seva casa al costat del bosc. El primer porquet, sense pensar-ho molt, va fer-se la seva caseta de palla, però el malvat llop que vivia al bosc era molt envejós. Arribó cautelós al costat de la caseta, inflar els pulmons i va bufar amb força. I tota la caseta es va enfonsar mentre fugia el porquet. El segon porquet no va fer res, no va fer la seva caseta de palla. La va construir amb branquetes del camp i, contemplat amb bella casa, es va posar a cantar i a tocar la mandolina. Poc va durar la seva alegria. Es va acostar a la casa del llop i va bufar con la beca anterior. Fuf, fuf. I la fràgil caseta es va desfer i el pobre porquet va fugir. Va seguir endavant el malvat llop i va descobrir una altra casa. Era la qual el tercer dels porquets s'acabava de construir. Va pensar el llop, quan bufi sobre ella volarà i em menjaré els tres porquets. Els he vist trencar a la casa fa uns moments. No obstant això, però molt que el llop va bufar i bufar fins quedar-se sense ales. No va poder enderrocar la caseta. Com era possible això? Què havia passat? Doncs que el tercer porquet, més previngut que els seus dos germans, havia construït la seva caseta amb maons i ciment, de manera que així quedava fora de perill de les dents tan esmolades del llop. «Porquets, no em obriu la porta», va cridar el llop molt enfadat. «Doncs us menjaré tot i això perquè em vaig a pujar a la teulada i entraré per la xemeneia. Quin banquet m'espera, senyors porquets!» Llavors el tercer porquet va tenir una feliç idea. «De pressa, germanets, porteu molta llenya i a la caldera el foc, perquè bulli de seguida l'aigua de la caldera. Ja noto que el llop comença a baixar per la xemeneia». En efecte, l'aigua va bullir promptament i el malvat llop va caure a la caldera i va morir, abrasat amb la qual cosa que va pagar les seves moltes malifetes. Llavors els nostres tres porquets van ballar, doncs del ferotge llop es van salvar.